Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a la tertúlia que fem cada dia a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca, la Rambla. Ramblegem amb els nostres convidats i parlem del que passa al món des del Penedès. Avui ho fem amb en Joan Cussó. Com està, Joan? Bon dia, ben trobat, bon perquè l'última vegada que, sí, no que aquest trident actuava, tu no hi eres, eh? No. Hola, Max. Hola. Roser, per cert, Roser, molt adequat, eh? Sí, de jersei. Ben apropiada. Aquí, molt símbol de la pau. Que aquestes alçades haguem d'estar allò reivindicant la pau. És el mateix que comentàvem ahir amb els nostres tertulians d'ahir, és a dir, sí que hi ha la guerra als Balcans. De guerres n'hi ha moltes al món, eh? N'hi ha moltes. I ho dèiem, entre guerres i conflictes armats, 65 estan comptabilitzats. Però clar, quan et toca de prop és quan més... La dels Balcans ja ens va tocar de prop, però la dels Balcans et va tocar de prop, però era lluny. I després hi ha un factor per mi que és molt essencial, que fa que aquesta guerra te la sentis molt a prop, i és que molts, en aquest cas, molts ucraïnesos, o sigui, estan convisquent amb nosaltres. És a dir, vas a prendre el cafè cada matí al bar regentat per unes encantadores noies ucraïneses. El lampista que ve a casa és ucraïnès. Resulta que aquella persona que treballa a l'empresa d'aquell amic teu que fa transportista és ucraïnès. I ja s'ha vist, vull dir, ja has vist que estan afrontant tots, molts que no sabies que perquè parlen un català perfecte. Nosaltres estem preparant un programa per on hi ha testimonis d'unes noies d'aquí que dius, bé, perquè ho diuen que són ucraïneses i perquè veus el seu nom, perquè parlen un català perfecte, i això fa que te la sentis més teva i dius, Joan, tu que ets filòsof, què ens està... O sigui, sí que la guerra és tan antiga com la humanitat, això està clar. De seguida que els humans hem tingut tendència a barallar-nos, no? Però home, dius, Déu-n'hi-do, ens mereixem aquesta bogeria? Bueno, a Ucraïna també hi ha el context polític, que s'assembla al català en aquest sentit, i les justificacions de Putin són molt similars a les espanyoles, és a dir, que en aquest sentit també ens sembla, ho tenim a prop per això. Ho has connectat. Sí, és que és molt fàcil, tu mires la Constitució última, la última reforma de la Constitució russa que fa el Putin, i ell ho fica al preàmbul, una miqueta com nosaltres això de nacionalitat, no ho fica l'articulat com els espanyols, però fica al preàmbul que Rússia treballarà per recuperar l'antiga Unió Soviètica i que se sent hereva, i que tot el cordó de la Unió Soviètica és, ells són hereus d'això, és a dir, que això ho escriu l'any 2002, que em sembla que és l'última reforma, és a dir, que és tot un preàmbul nacionalista, però absolut, i de recuperar el cordó de l'antiga Unió Soviètica, perquè és el que ha estat fent des de Crimea, etc. És a dir, que ja ho està fent, eh? Però això ja ho escriu, vull dir que si algú llegeix... Lituània, Letònia ja estan tremolant. No, perquè ell escriu això i això ho posa, ja no posa a l'articulat 1, però posa el preàmbul de la seva Constitució última, eh? Que un altre tema és l'encaix de Rússia, després de la caiguda del mur, i l'encaix de Rússia en aquesta nova reorganització mundial, quin ha de ser? Aquest és un altre tema. Ara, d'aquí... a saltar-se totes les línies vermelles, hi ha un abisme. Per cert, ha aconseguit, no sé si esteu d'acord, ha aconseguit Putin, que, home, Ucraïna tampoc no és que sigui un model d'estat democràtic, eh? Però ha aconseguit que tothom es posi a favor seu, perquè la desmesura és tan escandalosa. Bueno, i perquè ningú vol que torni. És a dir, ja se li va permetre, no? Jo penso que li havien permès fins ara que fes el que volgués i ell es pensava que aquí li tornaria a passar similar, no? La guerra, no sé, jo veig les cares bones i dolentes, eh? És a dir, la cara bona és el bar d'aquí darrere, en què les noies recullen, no?, que la gent ajudi i que la gent es mobilitzi. La cara dolenta, els hotels de Madrid, i ho dic perquè conec els hotels, els propietaris han fet apujar els preus perquè gent d'Ucraïna ha demanat setmanes senceres per estar-se a l'hotel, estan plens d'ucraïnesos. I el mateix propietari ha dit, apugeu el preu al màxim als treballadors, no? Déu-n'hi-do. És a dir, que dius, les cares, no? Les cares són sempre, quan hi ha guerra, ho veiem. Com ho veieu? Però li passarà factura, Putin? És a dir, factura vull dir... No sé, a nivell d'analistes això no se'n parla gaire, però pot ser que Putin acabi saltant i que li surti allò el míssil per la culata, per dir-ho d'alguna manera. De fet... Perquè l'aïllament internacional al que està sotmès està sent molt potent, eh? Deien, bé, amb sancions això no s'arreglarà. Bé, no sé si no s'arreglarà, però que Rússia està quedant absolutament asfixiada a tots nivells i que els oligarques russos ja estan dient, què passa aquí? Alerta, eh? I que la població russa ja està començant a... plantejar què passa, perquè la crisi pot ser brutal. Escolta, estàs aïllat del món, eh? Bueno, per això li apliquen aquestes mesures, no? És que... però realment poden ser realment efectives. Sí, el que passa és que, clar, acaben pagant els pobres ciutadans, que ja venen de menys 25. I que són els que menys culpa en tenen, eh? Són els que menys culpa en tenen, com sempre, les guerres sempre les paguen els mateixos. Perquè a Rússia l'opinió pública sembla ser...
Les coses són molt confuses, perquè fins i tot la gent castellà no s'acaba d'aclarir, i és normal, perquè hi ha molta confusió. A la premsa se l'està carregant. Però l'Unió Russa no està gens a favor d'aquesta situació. En tot cas, no hi ha el suport que tenia Txetxènia. No. Això no hi és, i els mateixos militars, no? Les joves que té allà, tampoc sabien què passava, i per tant aquí hi ha un... És un dels dubtes, no? Jo penso que li passarà, depèn del que s'allargui la guerra, depèn, i després que la guerra saps com comença i mai saps com acaba. Ningú, per molt que tinguis la força, tampoc pot fer una força brutal. Algú diu per què? Jo, un analista que coneix el terreny, em va dir que no, en aquesta època de l'any precisament és la pitjor època perquè els tancs puguin avançar, per exemple. I és una d'aquelles coses, no? Quan passava en Catalunya, que deien, t'enviaran l'exèrcit, i com deies, que el tipus de tancs que avui en dia no poden venir, perquè són tancs que per autopistes i carreteres no funcionen. És a dir, i com de fet el que estan dient ara, els costa molt tenir la gasolina, són màquines pensades per grans espais plans i molt grans. I aleshores, és a dir, que tot no és tan fàcil, tot i que tingui... No? I cada dia que passa és una punyalada per l'economia. Però cada dia que passa... 60 quilòmetres plens de tancs i de vehicles plens de soldats, i ostres, això... No, no és garrifós, Això és... Sí, avui un atac a la segona ciutat del país, un atac amb paracaigudistes, estan mobilitzant també cossos d'exèrcit, de l'exèrcit bielorús, també unitats de l'exèrcit xeixè, però que són especialment violents i especialment sanguinaris per mirar de minar la moral de l'exèrcit ucraïnès davant d'un exèrcit rus que, segons diuen testimonis, que no saben ben bé què estan fent allà. És que molts es pensaven que anaven de pràctiques, molta canalla jove. I, de fet, el que comentava abans, la tàctica que s'està utilitzant des des del bloc europeu o americà, doncs intentar minar la moral del recolzament cap a Putin, no? amb aquestes sancions i amb aquestes accions que s'estan fent. No? És que, esclar, jo també ho veig amb una certa... Utilitzaré la paraula por, que això no s'extengui, no? Que no s'extengui cap a altres països, perquè aquest personatge... tot i que, esclar, depèn molt de la informació o dels mitjans que llegeixes o veus. Jo aquest dissabte vaig fer un exercici que sempre procuro fer, que és veure diferents punts de vista, no? I el Plus, jo encara dic el Plus, el Movistar, no? Doncs hi ha allò que et mires una estona, doncs, el Canal Internacional de França, la BBC, la CNN, la Fox, que aquests són molt, molt, molt trumpistes, que dic jo, no? Però, caram, em vaig estar mirant una estona aquesta Russia Today, i és que tu et mires allò i fan servir els mateixos arguments, o les mateixes frases que de vegades escoltem quan diuen els terroristes... Dues hores mirant allò i és que et tornes pro Putin, No, és increïble. El missatge, el missatge és el món ens té mania, el món ens té enveja, sempre ens ha tingut perquè som Rússia, etc. Aquest és el missatge que I aquí és com intenta contrarrestar Putin i tot aquest moviment pro-Putin, no?, de que la gent d'allà el segueixin veient amb bons ulls i que amb ell vindrà, doncs, la grandesa, que Rússia tornarà a ser la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques... Sí, però clar, Rússia un país ric no és. Exacte. O sigui, una primera potència econòmica no és. El problema és que ho és armamentísticament, sí que ho és, i aquí a mi això sí que és el que em fa por i que enguelis. Home, i a Ucrània tenen unes... tot l'urani que es fa servir per fer urani enriquit sembla que sigui l'espai, crec que és l'espai més gran a nivell d'hectàrees agrícoles d'Europa. Qualsevol tipus de cereal, són uns productors enormes, no? I moltes altres, és un país molt ric a nivell de matèries primeres, Ucrània, no? Bueno, i el Putin té a l'interior un país molt, molt empobrit i molt malament, és a dir, que és una cosa... Allò que deies tu, l'any 17, la revolució russa arrenca igualment en un... Arrenca, Rússia no era un lloc industrial, per tant, el marxisme no tenia per què triomfar correcte, a Rússia, perquè correcte, no hi havia, precisament, no hi havia indústria. En el laboratori del marxisme, Rússia no es contemplava. No entrava, i després va ser el que va ser, no? Però va saltar per culpa d'entrar dels efectes de la Primera Guerra Mundial, és a dir, que finalment no saps mai com acaba, no? I té un problema intern que l'està solucionant com a Estats Units, de cara en fora, no? I el món de les armes dona... Hi ha un moment que deien quan Estats Units munta un conflicte és perquè necessita buidar arsenals, no? Jo penso que Rússia també necessita buidar tant en tant els arsenals per reactivar tot el... De fet, Ucraïna crec que és el quart o cinquè país exportador d'armes al món, I allà tenen armes per parar un tren o per parar una cua de tancs, ja en parlarem. Sí, sí.
Però allò del coetans, no? Que dèiem, clar, evidentment un coetans no pot atacar una ciutat, no? És a dir, per atacar la ciutat necessitaria ficar-los i arrasar, que és perquè estan pensats aquests tancs, i això és un problema, perquè la carretera no estan pensats. I una cosa... Però bueno, que fan mal, és evident que fan mal. I també diuen els analistes una cosa, és, diguéssim, que d'alguna manera Rússia acabi envaint, com ja està fent, Ucraïna, i l'altra cosa és que la guerra continuï. O sigui, que la guerra no s'acabarà amb la invasió, perquè home, evidentment a dintre hi haurà la resistència. No? Sí, sí. Per tant, que... I tothom pensava que el que pretendria, i els mateixos ucranians ho pensaven així, que el que pretendrien seria recuperar el cantó est, diguem-ne, sí, sí. Donetsk, no? Sí, sí. Tota l'àrea aquella del Donbass. On estan els pro... Sí. Els Donetsk i Lugansk. Sí, els prorussos, perquè des de l'any 2014 que ja sí, no sí, paren, no. Hi ha un conflicte molt gros. Sí, això arranca el 2014, allà l'Euromaidan, etc. Es van concentrar molt els ucranesos en aquella zona i després resulta que a través de Bielorússia no, doncs els hi entren per la zona nord. I gent que està allà, o sigui, corresponsals que estan allà, que et comenten, o que comenten que, per exemple, tota la part russòfona que està a l'àrea del Donbass tampoc no estan d'acord amb la situació, que estan, no. Perquè ja porten, amb tota la tralla que ja porten, ja només els faltava això. Sí. I, de fet, a Ucraïna hi ha molta gent que parla rus. El mateix Zelensky és russoparlant, és a dir, hi ha molta influència cultural russa. I, en canvi, home, tot això es veu, fins i tot els que són més prorussos ho estan veient, segons diuen, insisteixo, la gent que està allà, perquè tot és molt confós, ho estan veient molt malament des de tots els punts de vista, no? Perquè està sent una guerra, és a dir, que a més, una guerra que està afectant a la població civil, de la manera que l'està afectant, etc etc. Sí, això de les guerres quirúrgiques, des d'aquells eufemismes, aquells eufemismes que diuen, home, ja està bé, no?, d'enganyar-nos. Una guerra no és quirúrgica, mai. Em va estranyar molt la primera conversa que van tenir, que es veu que van estar 5 hores parlant, escolta'm, ja... Parlant, estan parlant, no? Sembla ser que avui tornen, però que una exigència de la delegació russa és que reconeguessin Crimea com a rus. Sí. És que ja fa uns anys que ho van invadir i tal. Sí, sí. Que, per cert, una quantitat molt gran d'hectàrees de Crimea és propietat de la família Putin. Vull dir que suposo que deu voler reconeixement per això. És una barreja d'aquests oligarques o aquests grans rics russos que sembla que manin sobre Rússia. No? I també allò que comentàvem, Joan, que comentaves tu ara, és a dir, que l'encaix de la nova, la Rússia post-soviètica i no s'ha acabat d'encaixar bé. I, per exemple, ara sí, hi ha tot aquest aïllament i aquests oligarques se'ls està escanyant, però fins ara no se'ls escanyava ningú, al contrari. Bueno, és que el capitalisme, quan va entrar a Rússia, no? Va fer molts diners amb aquesta gent. I de la mateixa manera, Joan, que el laboratori marxista no contemplava que la revolució marxista s'hagués de produir a Rússia, perquè no era un país amb un sistema capitalista més o menys evolucionat en absolut, tampoc mai la història havia contemplat un procés de comunisme cap a capitalisme. És a dir, de capitalisme cap a comunisme sí, però de comunisme cap a capitalisme no. Capitalisme salvatge, eh? Exacte, i això també és una situació que encara ho va complicar molt més, no? Bueno, tenim els dos, tenim Rússia i la Xina, perquè no? Perquè és un estat autoritari totalment. Està jugant ara les cartes de veure què fa, no? Però sabien que són dos estats capitalistes. A vegades encara pensem Rússia és comunista, no? Els comunistes russos són la segona força que està a distància de Putin. Putin no és comunista. No, està clar, no? I Putin ha fet aquest discurs, que de fet, lo de la llengua, no? Ucraïna, ell fa dies que dient que estan matant el rus a Ucraïna. És un dels seus discursos, ja et dic que té similituds, eh? Sí, és un dels discursos que ell fa, no? Però és que ell construeix el discurs de Putin, si tu l'agafes, els analistes no, bé, una part ve de Brezhnev, la part que Brezhnev agafa de Stalin, ell l'hereta i a més agafa la part de la història negra de Rússia, de tots els exiliats que el comunisme va exiliar, que feien la història negra com l'espanyola, no? Rússia és dolent, els europeus no ens volen, no? I tot això ell ho ha agafat i ha fet un megamix i ho ha fet. I ho ha vestit de nacionalisme. I aquest és el discurs que està a la Constitució, que està en el que està fent ara, i la recuperació territorial. Llavors, tot això sembla que no ho veiéssim, però això ho estava fent. Ha invadit Crimea, però també ha redactat una Constitució dient això, i està venint a les televisions això. És a dir, que això és Rússia, no? Esperàveu que la reacció, diguéssim, del món en general fos la que està sent? O pensàveu que no acabaria de ser tan forta i decidida com sembla que està gent, des del punt de vista d'aquest aïllament econòmic, eh? Que a veure, en el fons allò que deien, és economia, estúpids, allò que és economia, en el fons. Sí, jo sí que ho esperava, clar, és que Europa té la guerra dins ja. Mm-hmm. Clar, si no actuen amb contundència, sí que no m'ha sorprès això. Mm-hmm. No. El tema està com...
no acabo de veure clar, ahir, no, el president d'Ucraïna, que els hi reclamava la Unió Europea, sisplau, deixi'ns entrar a la Unió Europea. Tots l'aplaudien, tots portaven el pin aquí d'Ucraïna, però ningú li va dir que sí. Llavors, clar, aquest doble discurs no l'entenc jo. No, ja hi ha començat a haver-hi algunes reticències. Bé, amb això hi ha hagut reticències. No, o sigui, tenim la guerra a Europa, és un país europeu, però, per una altra banda, compte... Més que res perquè el Putin ha apuntat a Finlàndia i Noruega, és a dir, que no només per... Però ell no ha sabut construir, però Europa tampoc ha sabut construir Europa, no? Com hem fet amb els països de l'est, què hi fem, no? Què hi hem fet, tampoc n'hem sabut. No, i aconseguit també que Finlàndia i Noruega ja es plantegin també formar-ne part, eh? Que sempre s'han mantingut al marge. Perquè els atacaven, bueno, perquè he dit... Per la por. Us sembla que a mi una cosa que em patina és veure el senyor Josep Borrell fent una mica de cap de la diplomàcia europea, tu. Ahir, per exemple, el discurs, vau sentir el discurs que va fer? Va fer un discurs... que vaig pensar, home, com ho veieu? A mi aquest senyor, que sigui el cap de la diplomàcia europea, la veritat, massa garantia no em dona cap confiança, gens ni mica, amb tota la seva trajectòria. Estem parlant d'un polític que des de l'any 70 o una mica abans que es dedica només a això, la cosa que crec jo més semblant a la que s'ha dedicat professionalment és ser membre, bueno, professionalment, ser membre del Consell de Bengoa, no? I de fet, vaja, crec que fins i tot li van posar una multa per una venda d'accions fraudulenta per guanyar-se la vida, no? No sé, ara, això sí, com a polític... ha sigut ministre amb diferents carteres. Sí, ho he tocat tot. Internacionalment coneix molta gent, no? Sap parlar molt bé, que diuen bé, no? I l'han posat un lloc que no molesta, no? Perquè el problema que tenim a Europa és que enviem els dinosaures cap a Europa, o la gent que no poden... vaja, que localment, no? En cada país, doncs no... Doncs mira, no compten gaire. Jo no sé si no molesta, perquè ha generat uns quants conflictes internacionals amb les seves declaracions que ha anat fent pel món quan hi ha anat a generar conflictes. Perquè no en sap. Però és que la d'ahir deien que anava pel Puigdemont o que anava per Bielorússia. I dius, és igual, n'és per qui n'és. Aquella referència per mi sobrava totalment. Però ja vam dir que no era per això, que vam dir que era per Bielorússia. És pitjor. Encara que n'és pel antic president d'Ucraïna. És igual, per una persona seriosa no té sentit actuar així. Per qui no ho sàpiga, amb tota la que està caiendo, que dirien, no? El senyor Borrell diu, esperem que Zelensky no marxi covardament, no, amagat amb un cotxe. Mira qui parla, mira qui parla. Això calia. Vull dir, si tu fes referència al problema bielorrus o fes referència al problema català, no tenia sentit en aquest context, no? És a dir, perquè demostra que és un frívol, no? Setè dia de guerra i certament, dius... que hàgim d'estar parlant d'això, és una cosa... Però que d'ells ho veu en llarg. O sigui, ens mereixem això? Ens mereixem això? O si està governats per gent d'aquest tipus que el 2021, després de sortir d'una pandèmia, amb la situació que està al món actualment, prou complicada que és la vida, tu, hem de muntar una guerra com... Però vull dir que la gent d'allà ho veu llarg. No n'aprenem, tu. Si guarden setmanes senceres als hotels de Madrid, vol dir que els d'allà saben que això no era una cosa per dos dies, eh? És a dir, que si estàs guardant setmanes senceres, vol dir que tens previsió que això serà llarg, almenys els que venen aquí, eh? I a tot malauradament. I a tot això, que òbviament un esdeviment d'aquestes característiques absolutament excepcionals, doncs fa que ocupi tota la part de les converses, però hi ha altres coses que passen al món, clar. I una és doncs aquesta crisi del PP, que ha quedat a un segon... ha quedat amagadeta, i vèiem a Pablo Casado, que dius, ostres, aquest senyor, que d'alguna manera era el líder del partit, que diu... aquí hi ha algú que no m'està agradant, que m'està molestant, que de fet això, aquesta també era el mateix, diu, no, això de Putin es veia venir, el tema Ayuso Casado es veia venir, però claríssimament, estem d'acord o no? I aleshores resulta que treu tota aquesta història, que suposo que algun dia l'aclarirem, del germaníssimo i les comissions astronòmiques en plena pandèmia amb el tema de les mascaretes, i finalment és Casado, que se n'ha d'anar ahir per la porta del darrere dient, sembla que no m'ho mereixia, eh? El Feijó, que dius, Feijó, prepara't perquè Ayuso està aquí encara, eh? O sigui, tu que diu que es presentarà, i Ayuso que diu que no en té prou amb Casado. O sigui, que hi ha más cabezas, així de clar. O sigui, els que han conspirat contra mi, aquests expulsats. Ho ha dit així de clar. Ho veieu? Déu-n'hi-do, eh? Era la sèrie de la temporada, eh? Passa que ja ha quedat ara un segon... Lamentablement ha quedat, i sobretot
pels efectes que està tenint una guerra, no? Però ha quedat aparcat, o ha quedat, diguéssim, molt amagadet. Però Déu-n'hi-do, eh? Sí, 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 el PP fos una sèrie de televisió, tindria uns cops d'efecte brutals, no? Jo estava enganxat, eh? Perquè la gent no s'ho esperaria. No, i a vegades dius la ficció supera la realitat, una mica, eh? Sí, sí, no, la realitat també, de la ficció. Aquí va ser... Ai, perdó, la realitat de la ficció, correcte. Que va plegar per uns vídeos, no?, que es van filtrar, que sortia robant... Qui sí, era la... Sí, la Cifuentes. La Cifuentes, que exacte. Que semblava també intocable. La Cifuentes, aquí la nova... Aquesta també se la va encarregar... inesperadament sí, i contra pronòstic. El tema del PP de Madrid, crec, que, bueno, i el Nacional, no? Que aquesta nova direcció que va sortir, doncs van voler ser molt, o han volgut ser molt curosos amb allò de que la mujer del César, además de ser honrada, tiene que parecerlo, no?, que diuen. I, esclar, és un partit que aquests últims anys ha estat tan esquitxat, amb tants problemes de corrupció, que, esclar, si arriba una informació a la direcció del partit de que compta que hi ha aquest tema, doncs és lògic que preguntin, no? I crec que s'ha enfrontat amb la realitat que encara tenen estigmatitzada o posada per allà dins, no? Jo sóc dels que creuen que si se n'en surt aquesta la Ayuso, aquest, el Rodríguez Feijóo, em fa gràcia perquè molta gent del PP fa servir el... no tinc res en contra, tot el contrari, i fins i tot penso que a vegades s'haurien d'invertir, no? Però fan servir el segon cognom, per anomenar-se, la Díaz Ayuso, ja li diuen la Ayuso, i el Núñez Feijóo. Jo sóc dels que pensen que el Núñez Feijóo, si agafa les regnes del partit i la Ayuso se n'en surt del tema, ell no es presentarà de cap de llista per a les eleccions nacionals. Farà presentar l'Ayuso, perquè té tirada aquesta i Madrid ho té guanyat. Sí, però de tota manera, tu creus que... O creieu... O sigui, és allò que dèiem una mica de Putin, eh? Putin pot acabar caient en tota aquesta història. Ayuso, tu creus que se'n sortirà... Se n'anirà de rossites de la història aquesta? Perquè, a veure, aquí hi ha tota una investigació que s'haurà de seguir i s'haurà de fer. I a veure què surt. És que s'ha de fer. I després, també jo dubto molt, en el món de la política, vull dir, les ganivetades, allò van... O sigui, dubto molt que aquests se'n vagin ara, aquests, que han quedat defenestrats, se'n vagin a caseta i punt. Perquè allà informació en tenen i es veu que tenen la punta de l'iceberg, de l'iceberg, diuen, eh? Esto es la punta de l'iceberg. Jo... A mi em sembla que no li passarà absolutament res. Sí, tu creus que... No ho sé, jo aquesta senyora la veig superenvalentonada sí. I... Sí, no, sí. I si veuen que és la candidata... I a més amb una base molt sòlida. Per defenestrar Sánchez, que és la gran obsessió que tenen, aleshores... Amb una base molt sòlida, tu passeges per Madrid i la gent... És que va a cegues amb ella, tota la gent del PP, eh? No la qüestionen. No, no, parlis amb qui parlis. El dijous i divendres que va petar l'assumpte, jo estava a Madrid. I recordo, ostres, però què està passant i tal? Encara que la... Ells deien, ho justifiquen, encara que la veiéssim amb la maleta plena de diners, la votaríem igual. Sí, sí, per això et dic, jo no sé. I clar, com que al final Espanya és Madrid i Madrid és Espanya, sí, sí. I aquesta senyora és la que remena les cireres a Madrid, doncs no ho tinc tan clar que se la carreguin, eh? De tota manera, veuríem també el fenomen Ayuso a la resta d'Espanya, eh? Que ja ho veurem, sí. És que, bueno, clar, el problema és que surt l'enquesta dient que el PP passa a ser tercera força al Parlament espanyol. Per darrere de Vox, i això surt just en aquest moment. Aquesta és l'altra. Ara els hi sortirà la jugada, tornar-se a acostar a Vox, els hi va anar malament una vegada, els hi sortirà ara aquesta vegada bé. És a dir, és allò de fer política també abans, no?, d'enquestes, que fan molt els polítics, no? L'enquesta em diu que quedaria en moc, a partir de l'enquesta, però l'enquesta no funciona. I ho voldran guanyar amb el populisme d'aquesta senyora. Home, és que allò que la gent vagi a manifestar-se davant de la seu, jo havia vist un populisme així... És que això és tan simptomàtic. Ens mereixem, doncs ens mereixem coses, no? Ens mereixem coses, sí, ens les mereixem. Preparadíssim, eh? No va ser espontani, eh? Home, és evident que no. No va ser espontani. És evident que no és espontani, però això fa... On te vivim, no? On te vivim? En quin tipus de món i de país vivim, no? Escolta'm, trec el tema perquè recordo que va ser el primer que em vas dir hem de parlar un dia de filosofia eliminada del currículum de l'ESO. A mi em sembla absolutament... Bé, una més. Una més d'aquest procés que sembla que volem acabar idiotitzant els alumnes, tu. Perquè, o sigui, dius, aprendre a llegir, aprendre de matemàtiques i aprendre a pensar. O sigui, amb qui, tu que ets professor universitari, amb quin cap, pensant d'un tio que és un tècnic d'un departament com el d'educació, a l'hora d'establir els currículums, pot arribar a aquesta conclusió, que la filosofia no cal, les llengües clàssiques no calen. La història, per què?
Bueno, a França encara hi són, tot això hi és, aquí no. Quin cap? Jo penso que és un cap que la Generalitat està manada per fundacions privades. És a dir, els projectes que s'estan establint a Catalunya els està dirigint fundacions privades. I és una cosa clara, no? La religió es queda 100 i escaig hores. Per què la religió passa a ser tan important en un currículum públic, eh? Perquè no només es retalla filosofia, es retalla filosofia, es retalla tecnologia, es retalla anglès. És a dir, dius, per què estem retallant l'anglès, la tecnologia, la filosofia? És a dir, l'excusa d'abans, abans retallàvem la filosofia, perquè bé, no és una cosa estranya, o la història, o el llatí, no? És que hem retallat hores de tecnologia i hores d'anglès. A l'Institut de Vilafranca, si l'altre dia m'explicaven, si s'aprova un professor i mig d'anglès, han de marxar. És a dir, que vol dir que, evidentment, té efectes, tot això, no? A canvi de què? De competències. És molt fàcil parlar de competències, eh? Però competents en què? Sense continguts, com pot ser competent, no? Com pot ser competent amb què? Sense cap mena de contingut. Sense contingut seràs obedient. És a dir, ens, i ara diuen que la universitat abans d'entrar, no? També et faran ensenyar, ensenyar, no? I ens estem dedicant a ensenyar, ensenyar i ensenyar a aprendre. I aleshores què tenim? Ensenyar, ensenyar i ensenyar a aprendre. Escolti, i què ensenyaré i què aprendré? És un conflicte greu de que s'està desmuntant. En cas de filosofia portem 20 anys desmuntant, fins ara ho havia salvat el PP, i en tot cas, perquè ja que ho diuen, la culpa no és de Madrid, perquè el 50% de currículum el pot fer la Generalitat, i a Mallorca mateix, a Mallorca mateix, a les Illes, perquè el professorat de filosofia està molt organitzat i és molt petit, han aconseguit salvar totes les hores. És a dir, que si el govern volgués, ho podria fer. Però filosofia és un problema, perquè llavors veiem com pensarà la gent, o què sabrà, o per què anirà a manifestar-se a la Lluç, no? Perquè, evidentment, no? Per què farà aquestes coses? Però l'altre és dir, tecnologia, anglès, filosofia, totes les matèries estan perdent hores. Aleshores dius, què està passant, no? Què està passant? I sobretot, i en un context, a més, en què l'alumnat, la gent jove, rebem informacions contínues de tot arreu, estan permanentment connectats amb les finestres al món, que són les xarxes socials, etc, encara més necessari és saber discernir, saber tenir un pensament crític, saber tenir un pensament que contrasti les idees, que tu llegeixes un filòsof i dius, quin error té aquest tio? Llegeixes un filòsof que diu absolutament al revés i dius, quin error té també aquest tio? I... No, no, és l'alienació de les masses. No ensenyem a pensar, no ensenyem a parar a pensar, i així tot és més fàcil de manipular i de portar la gent per on ens convingui, no? És que al final acabes comprant aquest discurs perquè les proves t'hi remeten. Jo penso que ve un eufemisme, eh? Fa uns anys dèiem la societat de la... Primer dèiem informació, després dèiem del coneixement. Societat del coneixement volia dir que aquí sota no tinguéssim un ordinador aquí al vestíbul. I dius, no, societat del coneixement no és tenir un ordinador al vestíbul. Això en tot cas està connectat. Però està connectat a què? I ja hem fet servir un eufemisme fa molts anys, eh? Jo recordo que la societat del coneixement no es parla, però als anys 90 no. De la liquació, o sigui, tot és líquid, tot és una cosa... Però després ens sorprenem de les fake news, però és que tot està relacionat. O sigui, si tu no penses, si tu tens un ordinador però tampoc tens recursos per saber-lo utilitzar, per contrastar, no? Doncs les fake news van en augment i llavors estarem en la societat de la desinformació. Haurem fet les tres fases. Ja hi som. Sí, bueno, i perdoneu que canvi de registre, no? Però sembla que demà hi ha mobilització del món agrícola, no? Sí. El sector agrícola està patint moltíssim. Des de fa molts anys. Des de fa molts anys, però ara està arribant a una situació insostenible, a més agreujada per la climatologia, que encara ens afecta més a tots, no? Però és una realitat de les nostres comarques, no? Que és una de les tasques que també desenvolupen molta gent, i en una època com la que vivim, on moltes empreses grans i mitjanes i petites estan tancant, doncs compta amb no perdre el nostre ADN, el nostre raó de ser, que és el món agrícola, en les nostres comarques. Max, amb aquesta reivindicació del món agrícola, molt bé, del món agrari, sí senyor, acabem aquesta Rambla d'avui. Demà més Rambla amb el Josep Maria Soler. Moltes gràcies, Joan. Max, encantat. Gràcies. Roser, moltes gràcies. Adéu, vagi bé.